Sí. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut i és una alegria veure que hi ha tanta gent en aquesta xerrada, que és l'activitat més important d'una exposició que està aquí a la planta primera, que té per el títol de cognom espoli i que explica la història de Julio Muñoz Ramonet i la seva família, que és el tema també que Xavier Muñoz, que és la persona que avui està aquí amb nosaltres, ha escrit un llibre, que és el llibre més complet que hi ha sobre la història d'aquesta família, que és molt important en aquest espai, no?, poder-la explicar i poder-la explicar en tanta profunditat com Xavier Muñoz ha recercat. Bé, nosaltres quan vàrem fer aquesta exposició no sabíem que el tema de la família Muñoz Ramonet seria tan central com està sent ara mateix els mitjans de comunicació. Avui mateix s'ha parlat d'aquesta exposició a Catalunya Informació i el tema és que el jutge ha acceptat que l'Ajuntament es presenti com a part, no?, a la denúncia pel robatori dels quadres que Julio Muñoz Ramonet va deixar, en herència a l'Ajuntament de Barcelona, juntament amb el Palau de carrer Muntaner. I això és un primer reconeixement que aquests quadres són de propietat pública i que estem més a prop, no?, de poder-los recuperar, que aquesta exposició, doncs, a banda de costar la memòria, doncs, un dels objectius que té és pressionar una mica a la nostra manera per aconseguir que aquests quadres retornin a la propietat pública. Així que, bueno, avui quan s'ha parlat d'això s'ha parlat també de que hi havia una exposició avui a Can Batlló i ens ha fet molta il·lusió, pues, escoltar-ho, no?, i veure que està tenint una mica d'incidència. A banda d'això, en Xavier Muñoz, doncs, és escriptor. A banda del llibre Muñoz Ramonet, Societat Il·limitada, ha escrit una altra novel·la, no?, també en català, que va publicar fa 5 anys, no m'equivoco, no? Bé, ara n'he escrit 5, però... 5? Sí, però no sóc escriptor. D'acord. Ah, sóc escriptor. Escriver. Sí, i jo simplement volia dir això i donar-li la paraula a ell, també explicar que havíem pensat projectar el documental aquest de TV3, Muñoz Ramonet, després de Dios Muñoz, però com que, bé, per petició popular han preferit que aquesta xerrada sigui només una presentació del llibre i que després hi hagi temps per fer preguntes a un convidat com en Xavier Muñoz. Així que li passo la paraula. Quan ha de durar això? El temps que vulguis. No, posem una miqueta, perquè si no se m'ho dic tant. Mitja hora, tres quarts? Sí. Bueno, anem veient, perquè esclar, el tema és inacabable, no? Bé, en primer lloc, jo els haig de dir molt que m'hagi convidat aquí, perquè, doncs, si no hagués sigut aquí no hauria vingut. No hauria vingut perquè no tinc edat d'anar a fer bolos, ja. Tot em costa més, tot té més, tinc moltes coses a fer. Però, esclar, doncs, anar a un centre de la vostra categoria moral, que havia sigut la casa d'un immoral, és com una mena de regeneració i una mena d'esperança en les coses bones. Perquè aquesta història del Muñoz és una història molt trista, segons com ens la mirem, com la mirem jo, d'on pot arribar la malícia humana i la malícia col·lectiva. És un moment tremendo, no? És un moment de la postguerra. De la postguerra, què vol dir? Vol dir tot. Vol dir fred, vol dir mentida, vol dir repressió, vol dir consells de guerra, vol dir gana, vol dir horrorós, tot, un tot negre, i enmig d'aquesta situació vol dir afusellaments a la platja del Morrot, doncs cada dia es va arribar a matar
50 diaris durant anys. El Conde Ciano, que era el gendre de Mussolini, va venir aquí i va dir, escolti, felicito, vostès estan fent una neteja tal com Déu mana, perquè hi havia 50 afusellaments diaris a Madrid i Barcelona durant un parell d'anys o tres després de la guerra. Per tant, era una societat realment doncs, molt trista, molt, a més amb l'imperi de l'Església i del nacional catolicisme, que feia doncs, fins i tot la vida personal molt agra, perquè molt mancada de llibertat i molt plena de pecat. I vull dir, tot pecat era unes... El que passa és que la joventut ho resisteix tot i jo doncs tinc bon record de la meva joventut, però no va ser una joventut esplèndida, evidentment. Aleshores, doncs, això deia perquè s'ajunten dos casos, aquesta postguerra i un home que jo quan el vaig estudiar i me'l vaig llegir i vaig veure, vaig arribar a la conclusió que era un psicòpata. Què és un psicòpata? Vaig llegir un llibre de medicina d'un catedràtic de València i vaig entrar una miqueta del que era un psicòpata, que n'hi ha de molts graus. Però en general tenen sempre la mateixa situació, que és no veure l'altre. Només estar, diguem-ne, preocupats per un mateix, sense tenir gens en compte, gens de sensibilitat, doncs el que està succeint el proisme, però hi ha d'una malaltia malaltissa. Vull dir, potser ni se'l podia culpar, més de saber, perquè doncs, és una malaltia que hi ha molts graus, i llavors s'hi fan algunes coses que sembla que siguin més o menys bé, ho fan per mimetisme, perquè veuen que els altres ho fan, no? I, doncs, imiten, però no senten, realment no senten. S'ajunten aquesta parelleta, S'ajunta un home amb aquestes característiques, doncs amb una situació fantàstica per fer el que et doni la gana si ets d'ells, si ets dels Catana. Aquesta és una imatge que, doncs, considero molt important de cara a considerar tota la història del Muñoz, que està plena de falsetats, plena de mentides, plena no va fer res, doncs, que puguis dir, doncs, això és fet per un home que té un cert sentiment de societat. Solament la qüestió dels famosos quadros, però això és una història a part, que també la fa perquè li sembla, perquè vol imitar un multimilionari americà que ho feia i li van demanar una mica, però també ho va fer, diguem-ne, per ell mateix. Bé, aquesta diria seria la introducció que jo faria amb aquesta història, la introducció, jo he preguntat l'hora, però no he mirat quina hora és. És un quart de vuit, per tant vol dir que de moment hem de tirar màxim fins a les vuit. Bé, aleshores, per què escric aquest llibre? Escric aquest llibre perquè el meu pare, que es deia Muñoz com jo, de tota aquesta casualitat, no? Doncs era un agent de ventes, de teixits, de cases estrangeres. O sigui, hi havia cases, sobretot moltes cases suïsses i ingleses, que doncs, el meu pare era la gent de Barcelona, venia amb puntes i venia amb teixits. Quan d'acord la guerra, es van tancar les fronteres, això es va acabar, i aleshores, a partir d'aquí, va començar a buscar cases del país, de Terrassa, de Sabadell, i feia de representant, que se'n deia. Jo, doncs, vaig ser d'una generació que allò d'estudies o treballes, que ara se'ls diu, allà, en aquell moment, era normal. Ara ja, no estudies malament, no? Però vull dir, quan ballaves amb una nena, deia, estudies o treballes? I jo li deia, realment, treballo, vull dir que no em queien, perquè era molt normal, hi havia una quantitat important de la meva edat de gent, doncs, que no estudiava. Em van dir, de petita casa, em van dir que jo era doncs, molt trapella i que ja m'espavilaria, i així em van portar. Aleshores, total, que vaig ajudar el meu pare aviat.
i anant a les botigues de Barcelona, que bueno, segur, potser algú dels més grans recordareu que hi havia botigues que venien gènere perquè els budistes ho confeccionessin, que eren botigues de metro, que venien a metros, que hi havia senyores que anaven a passar l'hivern, perquè hi entraven a les 3 de la tarda, i que hi havia calefacció en aquests jocs, i els jocs no n'hi havia cap, de calefacció, s'estaven tota la tarda de i finalment demanaven una mostra. Una mostreta, li ensenyaven una mostreta per fer-se una fandilla. Bé, llavors el meu pare i jo anàvem a prendre a Can Jorba i a les 40 o 50 botigues que jo, forçant una mica la memòria, els podria recordar de la meva joventut, 17, 18 anys, els anys 40, 45. I en aquestes la brometa era constant. El meu pare, el senyor Muñoz, vostè, Enric, i venir aquí amb la maleta. El meu pare, que era un home molt bona persona i amb una certa timidesa, deia, és que jo sóc el pobre, és que jo sóc el pobre. No? I llavors a mi això em va quedar aquí. No vaig arribar a conèixer el Muñoz, no vaig arribar a conèixer el Muñoz. Una vegada vaig estar a punt de conèixer, que van a vendre l'Àguila, que era d'ell, i momento que dimos de despedida al Julio, i jo vaig pensar, però no el vaig veure. O sigui, jo no el vaig, no, no el vaig arribar a conèixer. Vaig arribar a conèixer el Franco, però amb el Muñoz, no. Bé, aquest home, doncs, són els germans Muñoz, dos germans. Aquests dos germans són, el pare és d'Andalusia, d'un lloc que van immigrar molta gent perquè van tancar les mines, mentre que, diguem, el Muñoz meu són de Tierra de Campos, són de València, més o menys, molt, molt propers. O sigui que no hi ha cap mena de parentiu ni cap mena de res. El meu avi, no, el meu besavi va venir a Catalunya, sent metge, que no entenc com a Tierra de Campos es podia estudiar medicina, no a Tierra de Campos, però vull dir, no sé, no m'entenc, perquè vaig anar algun dia a veure, i mare de Déu, ara. Però aquest home va venir aquí, es va casar amb una dona rica dels Alabau, que estaven aquí a la Rambla, que encara és la casa, és una casa que té una ornacina amb la Mare de Déu del Carme que mira la boqueria, i aquest home, doncs, ja es va quedar aquí, no es va catalanitzar del tot mai, mai. Sempre li agradava anar a veure el mar perquè li recordava les planúries de la Tierra de Campos. I diu que hi havia molts pagès al mar. I ell els diu, què? Estàs tota la tierra? I els altres li contestaven en català. I quan arribava a casa diu, nunca, esta gente no los convencemos nunca, no sé què, això, el besavi. Però l'àvia no, l'àvia ja va ser notari a Barcelona, no, a Barcelona no va arribar ni, però va ser notari i va ser un home, doncs, i els fills, o sigui, la generació del meu pare i dels meus oncles, ja tots van ser catalanistes i d'Unió Democràtica i del PUM i de segones coses diferents. Bueno, i aquests senyors, un Muñoz, no és per distanciar-me, o sigui, no és per distanciar-me, doncs, eren d'Andalusia. Aquest senyor va venir aquí i treballava al Barato, no sé si se'n recorden, els materials del Barato, eren uns magatzems que hi havia a la Ronda de Sant Antoni, uns magatzems molt famosos, molt importants, que eren d'un tal Sindreu, i aquest Sindreu era un home fill de Martinet de Cerdanya. Aleshores, la seva boda era la Florinda Ramonet, la Florinda Ramonet. La Florinda Ramonet, que va ser una pàgina, de mucho que i llavors la Florinda Ramonet, que això sí, va tenir l'atenció de que tots els fills que tenia els anava a tenir a la Cerdanya. Perquè el Julio és fill de Cerdanya, fill d'un poble de Cerdanya. I aquesta dona, doncs, va criar fills, però així que van poder, aquests nois estaven molt anant a treballar, el Julio deia que era advocat, el Julio no havia anat mai a la universitat, però ho deien. I si es van tenir anat a treballar, van entrar al Barato. Que el seu pare ja hi treballava i n'era encarregat. Anem una mica de pressa perquè si no, no en sortirem. Total, que l'amo del Barato els va posar, quan ja van tenir 20
anys, 21 anys, una fabriqueta de mitges i de gènere de punt per subministrar el barato, subministrar el barato. I llavors el Muñoz, Julio, perquè aquí el personatge és el Julio, l'altre, el Julio i l'Álvaro. L'Álvaro és un personatge secundari en tota aquesta història, malgrat que durant molts anys li va fer costat i va guanyar molts diners també. Encara el Ritz és un successor d'ells. Però vull dir que aquí el personatge és el Julio. Doncs el Julio entra al Barato i de Barato entra en aquesta fabriqueta que li posa el senyor Sindeu perquè faci unes coses que ells venen, un subministre directe. I llavors ell ja es troba realitzat, ja és amo, va a la travessera i té un petit local, però ja es troba realitzat. En tot això ve la guerra. Al morir la guerra, ell es queda aquí. I la Florinda, la mare, se'n va a Sant Sebastià. Ell es queda aquí i finalment el criden a Quintes i té la barra de presentar-se en un moment en què tots els burgesos procuraven anar a ser treballadors perquè no els hi va ser res. Ell té la barra de presentar-se allà als quartels del parc amb un trajo beix clar, amb la americana, com en dèiem, aquells americanes que no eren així, sinó que eren... Creuada. Americana creuada, de color beix, amb una gran corbata, sabates de cocodril, bueno, capità general. Entra dintre del quartel, immediatament el rep el comandant, no sé què, i cap de dos dies està endollat a l'oficina, i fa la guerra així, i es diu, però això també tenien de mirar si... No hi ha comprovació exacta, que va ser espia, potser confident alguna vegada, d'un tal coronel Hongria, que era el cap de l'espionatge franquista. Però això jo no vaig trobar mai, ningú que m'assegurés, era una cosa negativa. Bé, aleshores aquest home va fer la guerra aquí a Barcelona, no va anar a la guerra. Mentrestant, la seva mare, Sant Sebastià, com era una dona simpàtica i oberta, i ditxeretxera, i poca solta, i trempada, i tot el que vulgui, i a més era espanyolista més no poder, i era de Martinet de Cerdanya, doncs es va posar els generals a la butxaca. Els convidava, no sé on treia els quartos, però els convidava, els feia d'això, i doncs molts militars que estaven a Sant Sebastià, doncs venia Florinda. Entre ells hi havia l'Orgaz. L'Orgaz era un general que va ser molt important, és un dels grans generals de Franco, que va ser capità general de Catalunya. I aquest, doncs, va ser el primer capità general de Catalunya, quan va entrar Franco. I aquest hi havia unes partides de cotó en el moll, i li va dir a Florinda, mira, si tus hijos lo quieren aprovechar i tal, i amb allò van començar a fer els primers diners venent aquest cotó estrapar. Però van ja tot l'efecte, tota la qüestió del cotó. Tota la qüestió del cotó. Cotó venia d'Amèrica, cotó no podia venir perquè no hi havia divises. Per tant, com hi havia divises, no podia venir cotó. N'hi havia molt poc, i aleshores van decidir que donarien un cupo de cotó per taler. O sigui, les fàbriques antigues, si els Batlló tenien 800 talers, doncs cada taler tenia un cupo de tants quilos, l'any, un mes, el que fos. Bé, aleshores no es podia posar cap fàbrica nova, evidentment, perquè no hi havia cotó, ni hi havia subministre, i ell va començar a comprar una fabriqueta. Aquesta fabriqueta tenia uns cupos de cotó, i aquest cotó, en lloc de teixir-lo, fabricar-lo i vendre'l, doncs simplement el revenia al mercat negre tres o quatre vegades més al preu que li costat. I això li va anar tan bé que ho va anar fent, sempre amb l'aprovació dels militars. Ell comprava els militars de la manera més poca solta i més desgraciada, doncs, perquè, per exemple, els regalava un llibre. Oh, muchas gracias, don Julio, muchas gracias. I aquest llibre, cada plana hi havia un bitllet de 500. Feia coses d'aquestes. Els comprava, però ningú sabia res. Perquè, doncs, o si deixava una cartera al lavabo, feia unes coses molt divertides.
De fet, els militars els van deixar fer el que volies. En Franco els havia dit als militars, us podeu cobrar la guerra. Eh? No, us podeu cobrar la victòria. Us podeu cobrar la victòria. I per tant, els militars se'l van cobrar. Aquesta compra, vaig de pressa aquí, aquesta compra de telers per tallar cotó, com els fabricants, resulta que no podien treballar o treballen poc, doncs resulta que se la venien a qualsevol preu, perquè aquests cupos no garantien, diguem-ne, un treball anual, era un cupo que venia quan venia, i si no venia, no venia, i ells tot podien tenir també doncs, tota una fàbrica muntada amb gent i tal, perquè quan el dia que vingués el cotó, ho vaig dir. Per tant, es venien les fàbriques. I ell comprava fàbriques cada vegada més, i cada vegada més revenia el cotó on els fabricants que quedaven i que quedaven, que compraven allò 3-4 vegades el preu. I amb això es calcula bastant seriosament, jo vaig mirar, que al cap d'un parell d'anys guanyava 1 milió de pessetes diàries, que avui això es pot multiplicar per 55. Està bastant llibert. Però també fa una fortunassa immensa, immensa. Com era un psicòpata, doncs li agradava això, doncs conduir-ho i va comprar les coses més emblemàtiques de Barcelona. Va comprar l'Àguila, va comprar el Siglo, va comprar els palaus del marquès de l'Ella, va comprar el palau del marquès de Robert, bueno, va comprar una sèrie de coses i es va fer, doncs, era tan omnipotent que un dia el cotxe va atropellar una persona i la va matar. I era tan omnipotent que el guàrdia urbana li va dir, Julio, vaja, si això gràcia, no se'n preocupa de nada, vostè no se'n preocupa de nada. Diu, cap a casa, i el posa allà. Aquest home va fent, doncs, tot aquest joc. Després tenia filatures, les filatures sí que filaven tant en tant, però resulta que si volies comprar filat d'ells, tenies de pagar-lo 2, 3, 4, 5, 6 mesos de mantelació. Jo recordo que un dels que vaig investigar història, em va explicar que van reunir-se 4 o 5 fabricants, el van anar a veure, els va fer esperar un parell d'hores, perquè això és la forma, diguem-ne, de deixar l'enemic bastant fent malbé, no? L'Hitler diu que feia esperar la gent, no? Perquè això augmenta molt el nervi i treu força, no? Els va fer esperar un parell d'hores i quan va sortir, va dir, escolti, els fa 8 mesos que hem pagat el cotó i no el tenim. Com pot ser això? Com pot ser? No pot ser això. Que vingui Fulano de Tal. Crida Fulano de Tal, diu, escolti, aquests senyors no tenen el cotó que tinguin de tri, fa 8 mesos que l'han pagat, sí, però és que és el cotó. Fora! Ja pot passar per caixa i fora de la plaça. I els altres van quedar, no, escolti, no pot ni apretant perquè ara aquí... Però actuava així, actuava sempre. A veure, tota la història industrial d'ell doncs, es basa en això, en comprar fàbriques, fins a arribar a tenir 15.000 treballadors. Que aquestes fàbriques podien tenir 15.000 treballadors, però que no les tenien, perquè esclar, doncs, les venien i les tancaven. Perquè agafava el cotó i se'l trobaria. A veure, la xuleta. O sigui, l'origen de la fortuna, són aquestes que els dic, que compra i rebent. Aleshores, hi ha un moment que compra una unió de fàbriques, la Unió Fabril Albadonera, que estava compost d'unes 20 o 25 fàbriques que feia uns 4 o 5 anys es havien reunit perquè, esclar, el cotó ja estava, tota la indústria textil estava molt anada i molt feta molt bé, i llavors es van reunir tota una fàbrica, van fer un trus per veure si podien junts anar bé. I van anar bé un any, però el segon any ja no van anar bé. Aleshores, un dels caps d'aquesta fàbrica més important era en Bosch Catarineu. El Bosch Catarineu tenia, són els orígens, no sé si, però tenia una col·lecció de quadres importantíssima, però importantíssima. Royes, Rubens, Van Dyck, importantíssima. Tenia una col·lecció de miniatures extraordinària. Aleshores, resulta que per demanar diners
per la Generalitat, per l'atur, la Generalitat Republicana, va entregar tota aquesta col·lecció, la va entregar com suport del crèdit. I per tant, durant la guerra, i durant la Generalitat Republicana, van guardar aquesta col·lecció i van donar 4 milions de pessetes als bosc de Trineu, però tot això no va servir per res, i finalment, doncs, ho va comprar el Muñoz. Va comprar tota la Unió aquesta. Llavors, en una reunió d'aquestes, com ell era l'únic, el primer accionista, aquest deute se'l va passar amb ell, aquest deute que tenia la fàbrica, la Generalitat se'l va passar amb ell, però ell es va quedar a la col·lecció. I aleshores, després, cap dels anys, doncs, després ja en època de Franco, aquesta col·lecció resulta que l'havien posat els poders públics per exposar-la, i això estava prohibit, i llavors es vendre unes quantes miniatures a l'Ajuntament, perquè a l'Ajuntament hi havia doncs, un que es deia, no me'n recordo els noms, que era García, no sé què, que era un primer dia l'alcalde, li va comprar aquelles, per l'Ajuntament, aquelles miniatures, i llavors aquestes miniatures, doncs resulta que ell va pagar, no va pagar, ell no va arribar a pagar res a la Generalitat, però per els anys que li havien fet d'exposar uns quadres que no eren propietat de la Generalitat i que estaven en dipòsit, i amb aquest arreglo que va fer, encara hi va guanyar 175.000 pessetes d'una col·lecció que es parlava, doncs, en aquell moment, el moment que jo vaig escriure això, fa uns 10 anys, es parlava d'uns 5.000 milions de pessetes. I la va comprar, encara hi va guanyar 175.000 pessetes. Bé, aleshores, doncs, aquesta donació, aquesta col·lecció, va anar a parar en un dels palaus que va comprar, que va ser el palau del Marquès de l'Ella, que ell, doncs, era la seva residència. Ell tenia el xòfer que havia tingut a Fons 13. I llavors deia, quan sortien d'algun lloc, i deia, bueno, pito, vamos a Palacio. I el xòfer, muy bien. ¿Cómo lo decía el rey cuando iba a Palacio? I vamos a casa. El rei deia, vamos a casa, però ell deia, vamos a Palacio. Aleshores, ara veig que... Què passa aquí? Que... No em sentien? Sí. Escolta, tinc una veu molt potent encara, però... Encara de cop i volta em sento jo també. A veure... Aquest és l'origen de la fortuna. Compra el bosc de Trineu i compra aquesta col·lecció que encara en parlem avui. Encara en parlem avui, encara hi ha molts problemes, etc. I anem seguint, perquè si no, és tanta cosa, tanta. I passem una miqueta la seva vida mundana i efectiva. Ell no era un fandillero, és curiós, però no era. Així és com en d'això, com en l'Àlvaro, era un fandillero, i perdonin, un putero, i un tio que anava contínuament i tenia... Ell no. Ell tenia un amant, i li durava els anys que li durava, però li durava anys, li durava més que avui els matrimonis, li durava 12 o 13 anys, vull dir que li durava, Esclar, aquí la meva dona fa quan 600 que m'aguanta, no? Però això ja és de relíquia, això. Però vull dir que va tenir 4 amants, no, 3 amants i la dona, 3 amants i la dona. La primera amant va ser la Carmen Brutto. La Carmen Brutto, suposo que tots en sabeu alguna cosa. Si ho deu passo per alt, si ho deu dir 4 paraules. 4 paraules. La Carmen Brutto era una dona de carrer, que aquesta, això ho veureu una pel·lícula que es projectaran quan sigui, era una dona de carrer que un policia que fa una redada i l'agafa era del seu poble. I aquesta dona era molt guapa, una certa distinció de l'època,
i la hi duu al carrer Ren i la va situar en un lloc de més alterne, no? I la va situar en un lloc que jo vaig celebrar la primera comunió, imagina't. com van les coses. I era aquest llibre i serra, aquest llibre, que on hi ha ara el Palace, la Gran Via, entre Sant Gràcia i d'això. I no hi havia l'edifici, era només un edifici de planta i un pis. I aquest pis era una sala molt maca, una sala de ball. Llavors, en aquella època ja va estar ocupat per senyores que anaven, doncs, estaven a una taula i esperaven que les deixin de convidar. Ell va veure que hi anava, va veure la Carmen Broto, va agafar el talonari, va fer un taló, i li va dir al cambrer, aquella rossa, digui que ella posi la quantitat. I li entrego un taló signat en blanc, o sigui, podria posar el que volgués. Bé, s'enreda amb la Carmen Broto. Llavors, la Carmen Broto era una dona molt espavilada, era una dona molt ambiciosa, i que es va anar cada vegada al ficar-se en l'ambient dels Muñoz, perquè els Muñoz doncs eren, diguem-ne, l'aristocràcia o industrial de Catalunya i per tant radicada a Barcelona, no volien saber res. Però, malgrat tot, doncs, ell tenia amistat doncs, amb la burocràcia, amb la tecnocràcia, amb el senyor, amb el Valle Zalegria, que era el governador civil, i també s'hi ha amb la gent, diguem-ne, que administraven Catalunya en aquell moment. Amistats amb famílies de Barcelona no va aconseguir. Jo ho va tractar tant com va poder, però no ho va aconseguir. No va aconseguir. Aleshores, aquesta dona, malgrat tot vivia, el Broto, el seu amant, l'amant del Muñoz, doncs tenia, veia tota aquella gent i tenia molta relació, i va començar a fer el negoci pel seu compte. Negoci que jo, ara ja no em fa vergonya, després del que s'ha sentit a dir, però que quan vaig escriure un llibre em feia molta vergonya. Resulta doncs que proporcionava nens al bisbe de Barcelona, no? Amb el doctor Modrego. Avui això se n'ha parlat tant i se'n diu tant i se n'ha explicat tant que ja no és tan sacríleg com era fa 10 o 15 anys. No? Aquesta dona proporcionava criatures i feia negocis d'aquest tipus. I a la vegada també es presentava com a amant del Muñoz, i a Muñoz això ja no li va agradar. Això que abusessin de la seva vàlua no li va agradar. I un dia se li va anar a un pis que tenia el carrer sobre, encara existeix, jo va ser un petit pas que em diu, el passeig de Sant Joan, cap de contornada per a Claret, hi ha un bar que se'n diu, no sé si se'n diu l'Alhambra. Alaska. Què? Alaska. Alaska? Alaska. Alaska es diu, bé. Alaska es diu. Bé. Doncs allà era ella vivia per allà i allà tenia el refugi de les persones que no hi traficava, dels seus amics, de veritat. Hi havia el Navarro, doncs que era el seu nòvio. Aquest era el nòvio, aquest se l'estimava, ella se l'estimava. I, mentrestant, doncs, anava fent les seves coses i el Muñoz, quan va enterar que s'estava ficant entre els seus, va anar d'aquest pis amb un bloc de bitllets, no? I va llençar sobre el llit, que hi tenia un Dalí a sobre el llit, hi tenia un Dalí, i amb l'escriptura del pis. O sigui, es va despedir així, el Muñoz. Li va regalar el pis, li va regalar un lloc de diner, i li va regalar el Dalí i tot allò, i va dir, no puc veure més, i no la va veure mai més. Això van ser 3 anys abans que matessin la Broto. Llavors, per què la maten, la Broto? La Broto la maten perquè, doncs, és una dona que sap molt. Sap, per exemple, el bisbe, i sap molt. I la policia comença a tenir por. I llavors, resulta que van on el pare del nòvio, del Broto, el Navarro, que era un anarquista que vivia, doncs, als afores de Barcelona, ara ja no són afores, però encara tenien diguem, terrenys sense edificar, tenien solars,
I era anarquista. I la policia li va dir, escolta, o ens fas desaparèixer a la brotó, o tu t'aniràs altra vegada d'allà on vens, que és a la presó. El pare es va espantar i va convèncer el fill que se l'adreguessin de sobre. El fill tenia un cosí, però el cosí era mig lero, era un home que no hi s'aboca. I llavors la van matar portant un cotxe buit, un cotxe de vells americans grans, la va reportar al cotxe, la brota estava al costat, i a darrere, com eren uns cotxes molt grans, hi havia el cosí imbècil, doncs, estirat. I quan van engegar, doncs, se'n van anar aviat als afores, i llavors va treure una massa de fusta, i va clavar tres o quatre cops de massa al cap. I el brota encara va tenir temps d'obrir la porta, de sortir, de caure a terra, i hi havia un home que passejava els gossos que se'n va anar de seguida, La van recollir, la van portar al solar d'aquest que vivia a casa del pare i ja tenien la tomba feta i es diu que quan la van enterrar la brota no era morta. La brota encara diem, no sols ben respirava, sinó que intentava. No? Aquella nit mateix maten la policia, mata el pare, la barra, mata el cosí i no troba el nòvio. Finalment el troben i li donen, jutgen cadena perpètua. Cadena perpètua el troben quan se'n va a casa d'una nòvia perquè es veu que era un home ambidestro, que tant li agradaven les dones com els homes. I aleshores tenia un nòvio, en aquest cas era una nòvia, a Mallorca, i quan se va anar a Mallorca per refugiar-se el van pescar al port o a l'aeroport. Crec que és al port. Cadena perpètua i cap de 10 anys al carrer. Se va parlar molt perquè ho ha sigut, una cadena perpètua, un assassinat que ell no va ser materialment l'assassí, però en fi, és igual. I van dir que, doncs, que la senyora Franco hi tenia una cosa a veure. Quan jo ja havia escrit el llibre, resulta que vaig trobar la secretària de Tarradellas. Bé, no la coneixia. I la secretària de Tarradellas em va explicar de què anava això. Resulta que... és que és un joc tan brut tot que... Resulta que el Navarro era nòvia de la Broto i nòvio de Monsenyor Cicognani. Monsenyor Cicognani, nunci del Papa a Madrid. Monsenyor Cicognani va insistir via Navarro, va insistir al senyor Franco, i cada davant ja van treure. I el Navarro va morir fa pocs anys. Era un tio guapíssim, fins i tot d'un aspecte molt simpàtic, i arreglava rellotges al carrer de l'hospital. I va morir deu fins uns 10 anys. Amb això hi ha la història que el Joan Mercet, l'escriptor, va perdre el cotxe ple de sang, etcètera, tot això. Bé, però així es va, doncs, desenculmar. 3 anys després de la mort, coneix a la Villalonga, la Carme Villalonga. La Carme Villalonga és filla de Juan Villalonga, amo del Banc de València, amo després del Banc Central, i un home que havia sigut president de la Generalitat. En el moment que va quedar suspès la Generalitat de Catalunya, el van enviar a fer de president d'una diputació, diguem-ne, més que una diputació, que volien fer veure que substituïen, i va estar-hi un any, una cosa així. Aquest home, mentrestant, el Muñoz s'havia convertit en el primer accionista de Banesto. Aleshores, resulta que sogra i gendre feien una certa competència de banquers. I el sogre era un home molt llest, era un home molt espavilat. No es va deixar enredar mai pel Muñoz. Però li va anar a la filla,
li va donar la filla. La filla, la Carmen Villalonga, de Jauregui, era una dona guapíssima i una dona amadrinyanada, què vol dir això? Vol dir que una mica amb els hàbits de la societat madrilenya, que eren diferents dels nostres. Jo soc burgès de classe, oi? I doncs les noies que nosaltres cortejàvamos eren unes noies, allò era evidentment, hi havia una pressió, que són les guaites, hi havia una pressió tremenda per part doncs, de l'ambient i per part de l'església i per part de tot. I eren nenes castes que ballaves et posaven doncs, el braç així davant i etcètera. Aquesta no, a Madrid ja la cosa era diferent. Aquesta aixecava les famílies, ja era una tia molt desenvolupada, no sé què i tal, no? I guapíssima, guapíssima. I riquíssima, però riquíssima, perquè jo tinc el tinc encara, el testament. Tantes lleues tantes terrenes de la seva de Guadalajara, de tota Espanya tenia i coses, no? Bé, aquesta dona es casa amb Muñoz i el Muñoz té quatre filles amb aquest perquè ell vol tenir fills, vol tenir nois. Quan no l'encerta i va tenir nenes, va tenir l'Isabel, l'Alexandra, la no sé què i no sé quantes. Bé, la més espavilada és l'Isabel, la més tonta és l'Alexandra. Sí, no, l'Isabel. L'Isabel, que avui és una fotògrafa d'un cert nom, crec que ara m'explicava en Joan doncs que la seva filla, no de ser la seva filla, de ser una neboda seva, és la que porta avui els cors dels Batlló, que és un escrivà del romaní, i aquesta, l'Isabel, es va casar amb un gallec, i aquest gallec és el que li han trobat els quadros a Almeria, fa relativament poc. Bé, tot plegat, jo no em veig en cor de seguir aquest detall, perquè seguint amb aquest detall em deixo tot el que vulguis, perquè va ser una vida tan immensament activa, tan immensament falsa, tan immensament mafiosa, doncs que, bueno, ens estiguem aquí molts dies. Però, en definitiva, on vaig a parar? Vaig a parar que aquest senyor, el Julio, doncs tenia una mà, que és la Carmen. Tots es deien Carmen, menys els tres primers es deien Carmen, l'última es va dir Maruja. Però la Carmen Broto va estar amb ella 13 anys, sobretot, és una dona que encara viu. I és una dona que ha tingut una continuïtat molt honesta i molt bé. Tenien una casa fantàstica a Pedralbes, li va deixar també. Sí. Però això ja casat. O sigui, primer el Broto, després ja la Villalonga que s'hi casa, se separa de la Villalonga, però abans de separar-se ja no conviuen i ell ja conviu amb el Broto en aquest altre palau que tenia per allò que arriba a Duixí. I després de la Broto ve aquesta que es deia Gordo, totes tres, Carmen Broto, Carmen Villalonga, Carmen Gordo. Llavors ve la Maruja, que la Maruja no recordo el seu llibre, he mirat el llibre un moment però no tenia temps, i aquesta Maruja era un pàjaro, però una cosa extraordinària, no? Vull dir, una cosa extraordinària. I aquesta dona va viure tot el final de la seva vida a Suïssa amb ell, perquè ell havia fet negocis, escolti. No he parlat, per exemple, de la companyia internacional d'assegurances, que allò era una màquina de fer trampes, no? No he parlat del Mas Mel. El Mas Mel és totes les platges que hi ha al sud de Vendrell, fins immenses, que resulta que eren d'una menor i no podien vendre, però ell va comprar els pares i llavors uns embolics, però se'l va quedar una cosa que eren milers d'hectàrees de platja, no? Una cosa que encara hem de viure. Va comprar el Batlló perquè, esclar, els dos, això sí que les dues joies de la corona, diguem-ne, textil, eren Batlló i l'Espai Industrial. I ell, doncs, va voler comprar Can Batlló. Can Batlló
És l'única cosa, perquè ell no pagava res al comptat. Com tenia molt crèdit, pagava res al comptat. Per tant, doncs, comprava coses i la mateixa plusvàlua que anava pujant, i anava pujant els preus, i es anava enriquint, doncs, simplement abans de pagar. Però a Can Batlló li van fer pagar el comptat. El Batlló eren quatre germans olotins, d'Olot, que tres van venir i van fer la fàbrica, un altre se'n va anar, però després van tenir relació quan van... I aquesta fàbrica va tenir molts alts i baixos, va tenir molts problemes, fins i tot van arribar expulsats de cop i volta 800 persones. I quan van treure 800 persones d'aquesta fàbrica, van assassinar els treballadors, van assassinar el gerent. I van posar una bomba, que no van enganxar cap enlloc, cap, perquè no hi eren en aquell moment, Va posar la bomba al despatx, que tenia la Rambla Catalunya cantonada, la plaça de Catalunya, pràcticament, eh? Llavors, els Batlló, allò que van ser espavilats, i no van voler vendre, sinó que va pagar 28 milions i alguna cosa més. És l'única cosa que va pagar. Aquí hi ha un capítol, també, que ell, doncs, entra aquí, doncs, perquè està comprant la corona, de les fàbriques catalanes, no? Bueno, allò, saps, girant-se per aquí. No va poder conèixer el Franco, cosa que sempre va estar molt... molt picada. Resava perquè sempre fos ric. Despatxava la gent amb una impietat absoluta i total. I doncs, des de l'home que el seu... l'home que li cuidava els vestits, perquè es canviava cada dia de vestits, eh? I aleshores, doncs, un home que els cuidava i tal, i un dia li va dir, les mans! Vull dir, era realment un psicòpata, un tio que no sentia. Va fer tantes, no podem veure si hi ha alguna altra cosa, va comprar Can Batlló, hi ha la compra d'un banc suís, ho explico en un moment, encara som els 8. Com no s'entén amb el sogre, i el sogre és banquer, doncs diuen, jo també seré banquer, i compro un banc suís. El quart banc de Suïssa, compra el quart banc de Suïssa. Cal dir que del tercer al quart hi havia una diferència brutal. Hi havia tres bancs de Suïssa, el que és suís o tal, però estava a la Hofstrasse de Zúrich. Doncs aquests tres bancs eren els amos. Llavors hi havia una colla de bancs que estaven bé i ell va comprar el quart de totes maneres. Però va tenir la mala sort d'aquest banc, que no me'n recordo com se diu, sí que es deia alguna cosa de suís. Es deia banc de crèdit suís o doncs, banc de la Suïssa. Portava el nom de Suïssa. Llavors, quan els amos dels bancs, dels tres bancs, de la Hofstrasse, van veure que aquest tio, que era espanyol, no era gaire clar, eh? Perquè a més a més tenia oficina a Panamà, o sigui, aquests de Panamà, traficava amb brillants de Panamà, vull dir, llavors allò tenia unes comunicacions amb unes altres coses, amb la mir de Kuwait, bueno, no ho veus, només també m'he deixat el llibre, però si no, només llegint els noms que surten i ja et quedes veient visions, no? Doncs resulta que en el moment en què aquest senyor compra aquest banc, els suïssos comencen a veure que aquest tio no és de fiar. A les reunions dels banquers, a les reunions que tenien de la seva banca, ell parlava francès. I va fer un banc de Basilea, els va fer parlar tots en francès. Doncs aquest banc portava el nom suís, això van dir, aquí no. I se'l va encarregar simplement i facilíssimament, amb unes notes del diari, sembla que el banc tal de Suïssa, que és propietat del senyor Ramonet de Barcelona, doncs està faltant les seves obligacions. L'endemà el van deixar sense un duro, tothom va treure el suís. Se'l va encarregar així, però
amb una nota dels bancs, de la gran banca suïssa, dient que no es fiaven d'aquest tio. Bé, però també en tenia un altre, tenia un altre banc de Ginebra, vull dir, tot el que vulgui. Total, va fer tants embolics, doncs, amb la companyia aquesta internacional, que pagava coses i després no tenia per poder pagar els segurs, les assegurances, i llavors tenia treure diners d'un lloc per posar-les a un altre, que finalment va tenir de fugir. I se'n va anar a Suïssa, que d'altra banda tenia una obsessió per Suïssa, perquè Suïssa, la nostra generació, i aquest dos de la meva generació, el meu més gran, havia tenir, no sé quan si ens tenim, va néixer el 1912, o sigui, 12 i 12, 24, tenia, doncs, 16 o 17 anys menys que jo, i vaig néixer el 27, i va néixer el 12, Tots vam dir la meva generació, però tots teníem una obsessió per Suïssa perquè allò era el paradís, Era el paradís. I llavors se'm va anar amb un dels grans hotels de Suïssa, que jo vaig anar a veure i vaig anar a prendre un cafè, que no em donava la cosa per més, per prendre un cafè. Vaig preguntar si coneixia un tal senyor Muñoz, i diu, sí. Era un senyor que sempre anava amb sombrero. Diu, sempre, diu, sopava amb sombrero. I tenia aquí l'esquadra de cotxes més important de tots els clients de l'hotel. Era un hotel, que no us ho podeu ni imaginar, de jardins i de palai, d'altres, d'un sol cos, i no hi ha diverses coses, no? I ell tenia allà dos rols, tenia 6 Mercedes-Benz i vaig comptant, fins a 24 cotxes. Es tenia allà a l'hotel. I llavors feia competència amb un alemany que també en tenia uns quants, però cada un comprava amb ell. Bé, aquest home resulta que en aquest hotel es va enfangar totes les qüestions de l'herència. La Maruja, que el cuidava i el rentava, veu pensar en el Muñoz despullat amb una dona que el va fregant, és una imatge de TVO, no? Vull dir una cosa, i el feia anar, i no sé què hi feia, i aleshores, doncs, quan venien les filles a veure'l, ell el que volia, doncs, la Maruja, és l'amo, no? I oye, papà, que tienes un pelín aquí en la oreja, i pam, abans que deixi de tallar, que te lo corto, abans que lo tallar, ja la Maruja ja l'havia tallat. I llavors es va organitzar dintre d'aquest hotel unes escenes, com molt, entre dramàtiques, còmiques, importants, entorn de l'herència. Hi va anar Gil Robles, que va ser el president, hi va anar també el que va defensar el Pujol aquí, el Vidal, I finalment els hi va deixar tot amb elles. Excepte aquest llegat que no va fer ni per altruisme ni per res, ho va fer per competència, aquest llegat a la ciutat de Barcelona, que deixava el Palau i la col·lecció. Va morir a Suïssa i aleshores, a partir de la mort, va fer el testament amb alemany. Llavors, doncs, això va tenir moltes dificultats, perquè va tenir que traduir, doncs, i van dir que no era vàlid, les filles van dir que no era vàlid. No va, el notari que el suís no ho va comunicar a Barcelona, no ho va comunicar, que és obligació, I per tant, aquest senyor va estar 5 anys que ningú sabia que havia que l'Ajuntament de Barcelona era propietària del Palau Olella i d'aquesta col·lecció. I va haver-hi un alemany que es va venjar del Muñoz i va venir a l'Ajuntament i va explicar. I van estar 30 anys complets. Malgrat tot, va morir, li portaven, estava en una clínica de curs, de xurc, i li portaven el menjar de l'hotel, Palau de Fi, Palau de Negre, i també es va enredar en l'últim temps, al principi de la democràcia, va intentar enredar-se amb els falangistes, però ell no era polític, i va deixar-ho, va morir a Suïssa, i abans de la Barcelona i està enterrat aquí, amb un besoró, que jo no he anat a veure. I aquesta és la història d'un home que, dels que se n'ha parlat més a Barcelona, i un home, doncs, d'una història
malèvola i estúpida, i que desgraciadament mai pots trobar ni un moment de misericòrdia ni un moment de virtut. Perquè estava boig, perquè era un psicòpata, que això no ho han dit mai cap metge, ho dic jo, i per tant ho redirà demà, perquè no tinc coneixements, però a mi m'ho va semblar doncs, que el descrivia molt bé llegint aquest llibre, vaig així. I bé, bueno, no tinc res més que dir, sí, o moltes més coses que dir, sí. Ja els diré quan sigui gran. I amb la Maruja què va passar? Viu. Viu encara? Ah, sí. Viu i la Maruja moria encantat d'haver-me conegut. No vaig poder. No vaig poder. Fins i tot vaig tenir el telèfon. I vaig trucar diverses vegades i una vegada s'hi va posar. Però es veu que va notar-ho. Eh? I va pensar. Li vaig dir home, jo estic, la Maruja, perquè sabia que li havia de dir qui era, jo no, alguna cosa que li vaig insinuar, em va penjar. I m'ho li agradat molt perquè es veu que era una boja divertidíssima, des de l'altra banda. No, no m'ha quedat clar per, quines serien les raons del Muñoz Ramonet de fer el llegat a Barcelona. Sí, ell tenia un amic, no tenia amics. Ell va fer un creuer amb un multimilionari americà, que aquí posa el llibre, posa el nom i posa tot qui és i tot. Eh? El llibre el tinc, si ho vols. El tens? Sí, però ara costaria una mica trobar-ho, això. Ara. Sí, perquè hi ha 300 planes, però va, hi ha el nom d'aquest senyor. I aquest senyor, doncs, es veu que el van demanar que ell quedaria molt bé, que fos una gran persona i que fos un home respectadíssim, si deixés un llegat, perquè ell el deixava el llegat. I ell va tenir la idea del llegat. I aleshores, no per Barcelona, no per res, per això, per enaltir la seva figura post-morte, doncs per això va fer el llegat. Una altra història. Sí. Jo sempre que havia sentit dels cotoners de per aquí, sí, eren uns altres, o creia que eren uns altres, l'Ortínez i tota aquesta gent que després, sí, va fer portar el Tarradellas... Sí. Són molt posteriors, Molt posteriors. Molt posteriors. Perquè sí, quan va a Suïssa? Sobre quina... Ell va morir... Ell va durar una dècada com a empresari, una dècada. Fins als 50. Els 40. Els 40. Sí, és el primer... Sí. Els cotoners, és l'història de l'Ortínez, és molt interessant, els del Correu Català, això estava superat totalment. O sigui, no va haver un... No van coincidir. No. Allà hi havia, entre aquests cotoners, hi havia un de molt important. Ah, hi ha una anècdota, parlant del cotó, que me n'explico i plego, No, és que hi havien sortit coses. Però era una anècdota que a mi em va quedar molt atenció. Vostè se'n recorda del Milai Camps? El Milai Camps era un personatge que és l'avi de Mercedes Milà, de la televisió. Els Milà són contes de Montseny, jo soc molt amic de Josep Maria Milà, que era un xicot excel·lent, i que era fill i net del Milai Camps. El Milai Camps era un home que només tenia un defecte, que era monàrquic, no? Però era una bellíssima persona, com ho ha sigut tota la família, és curiós, està en la tercera generació, és una gent encantadora, excepte les bestieses que fa la Mercedes, però cal dir, que un dia jo li deia a la Josep Maria, deia, escolta, la teva germana, la meva germana és molt bona persona, jo no la veig, però tinc entès que és un petardo. Diu, sí, però guanya molts diners i en dona molts. Això és el que em va dir el Mercedes Milà, el seu germà. I el seu germà va dir-ho perquè deu ser veritat. Bé, doncs el Milà i Camps
era un home monàrquic que va ser, em sembla que va ser president de la Diputació de Barcelona, o va ser de Barcelona. I aquest home era monàrquic, i per tant era franquista. No, no era ben així, no devia ser franquista, però era un home que estimava molt Catalunya. I va fer coses molt importants. Per exemple, tota la cosa aquesta que hi ha de la maternitat, tot això és obra de Domènec Camps. Bé, aquest home resulta que hi havia un tal Esteve, que se'n va anar a Amèrica fa 100 anys, o 150 anys, o 100 anys, o 150, potser, que ja se diu Esteve, els Esteve, que eren cosicheros de cotó. La família Esteve aquesta, doncs, van anar a Amèrica, van plantar cotó, van ser uns grans recol·lectors de cotó, i al Domènec Camps se li va ocórrer de dir, si jo logrés que aquesta gent ens donessin cotó, resulta que l'endemà de la guerra, que s'acabés la guerra, podíem engegar totes les fàbriques de cotó de Catalunya. Amb la qual, els anys de misèria terrible que va haver-hi després de la guerra, s'haurien pal·liadat bastant, perquè si tota la indústria catalana engegava, catalana que bàsicament en aquell moment era metal·lúrgica, però bàsicament era textil, i se'n va anar a Amèrica. Se'n va anar a Amèrica a veure els d'això, a veure els Esteve. I l'Esteve vivia al costat del Walt Disney. Llavors ho va explicar a la seva neboda, doncs que van estar amb el Walt Disney i tal. No? Bé, i aleshores va haver una reunió a Texas, en la qual doncs, els Esteve van defensar la posició de que en el moment que en Franco entrés a Barcelona, que això ja es veia evident, per refer tot això sí, podíem fer un crèdit en matèria. I van arribar a un acord, que donarien cotó per tota la indústria catalana per durant 3 anys i que es pagaríem 3 anys més amb article manufacturat. O sigui, una victòria extraordinària. L'home doncs, va venir aquí com un maig d'alegria i va dir el Franco, si ho podia rebre, va rebre el Franco i els Suárez, que els Suárez era el fundador de la INI. I aleshores, doncs, el caudillo se'l va escoltar impertèrrit, com escoltava tot. I el Suárez li va dir, gerencia, nunca podemos aceptar que los americanos vengan aquí a darnos el pan en la boca. I el Franco va dir, es va fer un mal terrible, terrible, doncs, a una recuperació d'uns anys que van ser, com he dit al principi de la xerrada, doncs d'una terrible misèria moral i material. Moltes gràcies per l'atenció. Bé, doncs, convidar-vos, si encara no l'heu vist, a veure l'exposició que hi ha aquí a la primera planta. I crec que una coseta que sí que hem de demanar al Xavier encara és bé, una pregunta que sobre el llibre mateix, no? Aquest llibre no està en circulació perquè la família del Muñoz Ramón... Sí, i com és que mai s'ha reeditat aquest llibre? A veure, jo quan em van... Si ja tinc 88 anys, vol dir que això ja fa uns 10 o 12 anys, tenia 75 o 76 anys. Quan un bon dia, a l'editorial 62, m'envia un paquet, i un paquet d'un jutjat, en el qual em demanen poc, 2 milions de pessetes, però retirar els llibres del mercat. El plet va contra l'editorial 62 i contra mi. Jo parlo immediatament amb el 62 i dic, escolti, jo no, que ni els tinc i no. I després, doncs, què hem de fer? El 62 va dir, no, nosaltres, aquest llibre ens ha donat molt més bon resultat del que ens pensàvem. Aquests llibres tenen un recorregut X i l'ha fet, ja està fet, no és una novel·la, això.
I nosaltres ara, el nostre negoci és fer llibres, no ratllar-los a complet. El meu fill és abogat, em va recomanar dos o tres abogats que coneixen bé les qüestions de patents i marques i aquestes coses. Què em deien? Què em deien? Em deien el següent, que jo en aquell moment, no, aquell moment que vaig escriure, potser sí, era d'això, era de... regidor de l'Ajuntament de Barcelona a la Pasqual Margall. Jo no era del PSC, però Pasqual Margall em coneixia, m'estimava molt, i quan en Buigas va dimitir, doncs em va posar a mi. Aleshores, l'acusació del jutjat era aquest senyor és un tast de ferro del senyor Margall. El senyor Margall té un plet amb la família Muñoz i, per tant, doncs, vol escriure aquest llibre perquè justificar, no? Aquesta era això. Llavors, hi havia la qüestió, que hi ha sempre en aquests casos, de la llibertat d'expressió per una banda i la mentida, sí, les mentides contra l'honor de les persones, o sigui, l'honor de les persones, i d'això. Jo, hi ha una cosa que no he dit, vaig conèixer el secretari suís, que m'està en la relació, el secretari suís d'ell, que té una habitació no com aquesta, però sí la meitat plena de documents. Per tant, jo, totes les afirmacions que fa el llibre, em sento algunes que són, evidentment, imaginàries, però que es veuen, per exemple, el moment que el Muñoz entra a Sant Sebastià, a les cases de Sant Sebastià, i farà el bisbe de València que el casi. I dic que en el moment que el Muñoz surt del cotxe per entrar allà, ensopega i fa així. Dic així perquè a veure si portava la corona. Bé, això són llicències literàries, que són evident. Però tot el que es parla de diners, tot el que es parla de... és absolutament documentat. Vull dir, complet, si jo no tenia 75 anys, doncs en arribo a tenir 55. Perquè jo tenia tot aquell arxiu, perquè aquest senyor suís li feia fotocòpia de tot, o sigui, ho tenia tot, no sé si estava ben fet o no, però ho tenia, la qüestió és que ho tenia tot, per tant m'ho havia pogut defensar. Però els abogats van dir vostè a la seguretat, no ho faci, deixi-ho córrer, i pensi que això ho porta un jutjat de Madrid, el faran allà a les 8 del matí o a les 9 del matí, i diran que el jutge està malalt, que ve aquí demà, vostè veu que llavors m'entraria demà, no sé, no, deixo-ho córrer. Demanem que no hem de pagar ni 5 i retirarem el llibre. I vam fer això. Vam dir que ho acceptàvem, però acceptàvem retirar el llibre, que ja estàvem a la quarta edició, el punt, perquè aquesta veig que és la tercera, no l'havia vist per aquí, el punt de la quarta edició, vull dir, un llibre que ja s'havia conegut i es coneix, s'ha anat coneixent perquè el cas ha anat durant i per tant s'ha anat coneixent. I per tant ara ja se m'estaria de fer denunciar el cas i tal. No? I per això doncs crec que n'hi ha penjat també, no, jo no l'he vist mai, però crec que n'hi ha en internet. Sí. Crec que n'hi ha en internet. I per tant, doncs, jo vaig... a més em van dir, els abogats em van dir, si dels dos inculpats, o dels dos presumptes, un ja retira, que és l'editorial, i ja vostè ja ho té malament, d'entrada, perquè un dels dos ja no hi juga. Què em va proposar l'editorial a mi? Endavant, em vendrem més, que amb els drets d'autor doncs pagarem. I jo vaig dir, això és jugar a cartes, jo no tinc ganes de jugar a cartes. I es va acabar així. Si fos més jove, molt més jove, potser el reivindicaria, perquè no deixa de ser una cosa indecent, un llibre que no diu cap mentida, no diu cap mentida. Però per qui li va posar el plet? Les filles? Les filles. Ah, les filles, les filles. Sí. Va ser el govern de Madrid? No. I... Les filles. Com va fer la transició, diguéssim? Va esclatar la guerra i ell es va quedar aquí.
Ell va quedar aquí. Es va quedar aquí. Ell, ell, tal, sí, sí, ell, ell és aquest, allò que he explicat del parc, qui va vestit de sí, sí, de senyorito, allò era República. Allò era República. Allò era República. Llavors, era República. Com va fer la transició? La transició... Com va fer el Franco, que va fer el mateix, diguéssim? El mateix, perquè esclar, doncs va fer el Franco, i com la seva mare, ja, que estava a Sant Sebastià, sí, i tenia tot, tots els generals d'influència, doncs esclar, el nene. Si l'Orgaz li don unes partides de cotó que hi ha al moll, sí, sí, doncs imagini's, sí, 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 el que es digui, està d'agraït l'Orgaz amb la seva mare. Sí, sí, va fer el joc a les dues bandes. Sí. Sí. Bé, la banda republicana no va fer el joc, va, perquè era molt jove. No, no, ell era un petit empresari, que crida de files i llavors doncs, fa la guerra, però fa la guerra com tots, no fent-la, no anant no anar al front. I immediatament després de la guerra entra el Barato, o potser hi havia entrat abans, potser hi havia entrat abans. Això no ho recordo. I el Barato era del Cindreu, era del seu pare, del seu, de l'oncle de la seva mare. Encara té una finca d'això, la Cerdanya. El conflicte que vostè ha marcat del Pasqual Maragall envers les filles del Minyor Ramonet era com a alcalde de Barcelona per l'herència o eren altres posicions? No, el conflicte és que ells diuen que, les filles diuen, que aquest plet que té l'Ajuntament de Barcelona, que té l'Ajuntament de Barcelona, amb elles, resulta que com jo sóc amic del Pasqual Maragall, dic tota una sèrie de coses que són falses per ajudar el plet, no del Maragall, sinó de l'Ajuntament de Barcelona. El plet ha resolt molt després que el Maragall deixés de ser alcalde, perquè fa 5 anys o 4 anys que s'ha resolt el plet. I el Maragall fa 15 que està malalt ja. El Maragall més tenia que veure, perquè com a ajuntament tenia el plet i l'alcalde. I com jo era amic d'ell i era regidor, doncs que com si m'hagués dit, ai, escriu un llibre que et feies que demà la vent. Això és el que ells deien. Sí, sí. Vete aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Un plaer escoltar-li. Moltes gràcies. No. No, és un plaer, per mi, molt gran. Tenia 88 anys i poder encara parlar. Sí, i tant. Això sí que és un plaer. Sí, sí, sí. Per molt anys més, doncs. Molt bé. Doncs felicitats per la seva feina. Sí. Eh? Felicitats per la seva feina. Moltes gràcies. Moltes gràcies.